Teniendo en cuenta el tiempo con el que tengo y no abusando de su generosidad ni aburriéndoles, pues voy a hacer la presentación muy breve, porque yo creo también que las presentaciones de los libros, más que hacer una conferencia sobre ello, es crear el gusanito de que ustedes busquen qué es eso que les dice que hay. Y entonces, pues para esto yo he realizado la presentación en tres partes. Una, voy a hablar sobre la estructura del libro. En segundo lugar, voy a hablar sobre la pertinencia que creo que tiene el libro. Y en tercer lugar, lo que yo le he llamado las autoras, el tema y yo. Así que empezamos con la estructura del libro. El libro, bajo el amparo de la editorial Gede, una editorial reconocida, como ustedes saben, por su compromiso con la divulgación de temas como el que hoy pertoca, para ayudar a la reflexión y ayudar al avance de la humanidad, pues nos presenta dos grandes temas. Uno es el de la violencia, pero no la violencia cualquiera, ¿verdad? La violencia que tiene como mira, que tiene como objeto de descarga a la mujer por el hecho de ser. Me refiero a la violencia sexista, que como bien las autoras señalan, ya desde la introducción, y cito, se inscribe en un sistema social patriarcal que coloca a los hombres y mujeres en una jerarquía de dominación y sumisión en vez de un sistema de cooperación para la vida. Y yo cuando leí esto me fascinó, porque es justamente eso, ¿no? Es esa lucha, esa diferencia marcada, remarcada, con miras de dominar a una de las partes. Y el otro gran tema del libro es la intervención grupal como herramienta de trabajo con la problemática anteriormente señalada, es decir, la violencia sexista. Para dar cuenta de ello, el libro se estructura en seis grandes bloques que a su vez se traducen en apartados, capítulos. Obviamente comenzando con un prólogo donde se ve que hay mucho cariño de Margarida Sáenz, mucho cariño en la forma en que lo presenta, una introducción y finalizando con un apartado de conclusiones, bibliografía, autoras y autores. Y como complemento, haciendo uso de la maravilla de la tecnología, ofrece unos anexos descargables en la página web de la editorial, que son excelentes. Tanto el prólogo como la introducción ponen a quien lee en situación de reflexión y deseo de saber qué se dirá en el libro. El primer bloque lleva por título Intervención grupal y violencia sexista, marco conceptual, donde su autora, Neus Roca Cortés, de manera exquisita y con una claridad que solo alguien como ella, por su expertise en los temas tratados, podría hacer, nos sitúa, y ahí es donde ven, eso, nos sitúa en qué es la violencia de género y la necesidad de ser mirada y entendida desde la perspectiva de género. Una vez situada la lectora o el lector, nos guía a través de los tres apartados restantes sobre el mundo fascinante del trabajo grupal. Contribuye a aclarar qué es una intervención grupal, la tipología de los grupos, la ética en el trabajo grupal, que es sumamente importante porque muy pocos libros tratan sobre la ética. Y la ética es crucial, sobre todo en temas como estos tan delicados, donde las personas abren su vida y se desnudan ante quienes están trabajando. Y la importancia de la evaluación. Todo ello sin dejar de tener en cuenta en todo momento
el tema con que se relaciona la violencia sexista y con ejemplos ilustrativos de lo planteado. Y esto también es fascinante. No es fácil crear un libro como este, donde hay tantas autoras y autores con diferentes experiencias, diferentes estilos de redacción, diferentes miradas, ¿no?, ante el tema. En segundo lugar, tenemos el bloque Sensibilización, Prevención y Detección, donde Julia Macís Serra hace honor a su formación comunitaria, destacando la importancia de la prevención y mostrando la experiencia comunitaria del traje de la Cenicienta. Acompañada de diversas autoras y autores, nos muestra un mundo de trabajo grupal dirigido a la atención y a la prevención de la violencia. Cada autora y autor nos muestra su trabajo planteando los objetivos que lo guían y mostrando la experiencia de quienes viven en el grupo, que para mí es genial. He compartido el libro con personas que trabajan directamente y una de las cosas que más les ha gustado es que presenten los objetivos, porque también les sitúa a ellos y a ellas como lectores y lectoras a poder ver si realmente se puede conseguir lo que se dice que se consigue en el trabajo grupal. El tercer bloque, Grupo de Atención a Mujeres que Sufren Violencia de Pareja, nos muestra desde la experiencia de diversos tipos de grupos cuatro apartados donde sus autoras nos seducen con su quehacer en vías de atender a la complejidad de la violencia trabajando en diversos espacios, el individual, el relacional y el social. Temas como, por ejemplo, la superación de la violencia de maltrato y la inserción laboral, que sabemos que son temas sumamente importantes. Los capítulos muestran de manera clara y didáctica el trabajo realizado presentando sus objetivos, procesos y evaluación. El bloque 4, Neos vuelve a enamorarnos con la explicación de la magia del trabajo grupal. Nos explica los factores iniciales de la formación, de la grupabilidad, su desarrollo y el impacto en quienes participan. Y esto es crucial, porque no somos indiferentes cuando hacemos un trabajo grupal, como facilitadoras del grupo. El bloque 5, otros protagonistas de la misma violencia, toca a través de tres apartados a los hijos e hijas de la violencia, a las madres y a quienes utilizan la violencia como forma de dominio y control. Sus autoras y autores cuidan de manera excelente el planteamiento, la importancia y relevancia del trabajo realizado. Finalmente, el bloque 6, Más violencias sexistas ocultas, muestra la perversidad de un sistema que justifica lo injustificable y pone trampas que dificultan la salida de lo vivido. Además, muestra cómo la utilización del grupo ayuda a permear y a apartar el velo denso de aquello concebido desde tiempos incalculables como privado, íntimo, es decir, los vínculos afectivos y lo que en ellos se produce. Muestra de manera excelente otras manifestaciones de la violencia difícil de nombrar, tratar y erradicar. El dolor que ellos suponen y trampas que la mantienen en lo oculto, como en justificar lo sucedido por el vínculo que les une. Un libro como este no puede menos que acabar con unas conclusiones que nos animen a seguir contribuyendo con el trabajo contra la violencia sin olvidar la importancia de la mirada de género, que las autoras enfatizan en todo momento, y la utilización del grupo como herramienta de trabajo, de denuncia y salida de la violencia. Paso entonces al segundo punto que les dije que quería compartir con ustedes, la pertenencia de lo que trata el libro. En primer lugar, para mí, con mucha humildad, es un libro especial que no es solo teórico, sino que trae la investigación, la experiencia y la evaluación. Esto nutre, da sentido y supera la barrera impuesta de lo experiencial como no académico y viceversa, haciendo con ello mucho más rico y entendible el tema de la violencia y el trabajo grupal como herramienta.
En segundo lugar, hoy por hoy, su pertenencia reside no solo en el tema tratado, la violencia, desgraciadamente presente y vigente en nuestra sociedad, sino en la manera en que ha sido presentada, considerando en todo momento el problema, es decir, la violencia, la perspectiva desde donde es mirada, el género, la lectura posible, el entendimiento de la complejidad del tema que nos ocupa, y el grupo como herramienta de denuncia y cambio, y la evaluación como guía de certeza del trabajo realizado. Por otro lado, creo que logra con creces realizar una aportación social y académica. Social porque es un libro próximo que servirá de herramienta para colectivos que trabajan y quieren trabajar con la violencia, pero no saben el cómo hacerlo o no tienen ni idea de qué es eso del trabajo grupal. La riqueza de ejemplos, las tablas con conceptos resumidos y el lenguaje próximo sin duda lo facilitará. Y académica porque reúne la rigurosidad que así lo exige. En cuarto lugar, y por último, tiene un valor añadido, y es que casi siempre podremos encontrar libros que nos hablen de lo teórico, otros que traten a través de casos plantear la experiencia, otros que hablen de los procesos evaluativos, pero es difícil encontrar uno que reúna la experiencia, la investigación y la evaluación, sin perder en ningún momento su objetivo, mostrando lo difícil con claridad a través de la perspectiva de género. Y finalmente, les presento el punto 3 que les dije que quería compartir con ustedes, a lo que yo he llamado las autoras del tema y yo. En primer lugar, me une a las autoras una gran admiración y respeto por sus respectivos trabajos. Admiro y creo que es de destacar la manera en que dan visibilidad a las autoras mujeres que citan en su trabajo y hacen eso, muestran la coherencia de quien integra en su quehacer aquello que denuncia y lo que pretende contribuir. Son pocos los libros que ponen el nombre completo de quien escribe. Y ellas lo han hecho y con esto visibilizan las mujeres que también investigan y las mujeres que también escriben. El tema es uno que me fascina y al que he dedicado años. Por eso doblemente he de agradecer la claridad, la pertinencia de lo tratado y con la facilidad y la forma artesanal con la que han sabido seducir, enamorar, conducir al entendimiento, reflexión y posterior uso en la práctica de lo aquí planteado. Quisiera finalizar la presentación de este libro con el deseo presentado por las autoras lectoras Neus Roca Cortés y Julia Masip Serra al finalizar el texto y la respuesta que yo les doy por mi parte. Dicen las autoras, y cito: queda mucho por hacer. Deseamos una vez más que este libro constituya una semilla fértil que contribuya desde la responsabilidad profesional a la libertad de las mujeres y a la liberación de los hombres de las ataduras de la violencia. Y yo respondo a las dos editoras. Primero, que es verdad que queda mucho por hacer, pero que no me queda la menor duda de que el trabajo será menos solo y más llano con libros como este. Por tanto, el deseo de que el libro constituya una semilla fértil está con creces logrado, porque sin duda alguna brinda a profesionales y no profesionales aquello que necesitan, entre otras cosas, conocimientos, forma de hacer y ejemplos, para poder proceder de manera responsable. Y yo confío, y con esto termino, que con este libro y otros así, como con el trabajo desde la ética, la mirada, que facilite la reflexión y la rigurosidad responsable, vivamos en un mundo libre de violencia. Muchas gracias, Leo, per la teva presentació i per la teva escrita consideració. Mm.
Bé, per nosaltres, m'he plantejat aquesta presentació, se m'escaparan algunes coses més conceptuals pròpies del llibre, no? Però me les he plantejat com això, com una presentació més personal. És un... per mi és un orgull i un goig estar avui aquí presentant aquesta obra, i que és una obra col·lectiva de 17 autores i autors. Cada vegada els he de comptar, perquè no m'ho acabo de creure que siguem 17, però en som 17. És a dir, tota l'experiència i la reflexió sobre aquesta experiència i sobre aquesta investigació que trobareu en el llibre és fruit d'això, de 17 autores i autors. Imma Lloret, Víctor Jorquera, Montserrat Pérez Portabella, Montserrat Paíno, Mariana Hernández i Sonia Jiménez, Maria Cruz Lera Setens, Laura Córdoba, Fina Roig i Montserrat Plaza, Henrich Gelslager, Álvaro Ponce i Oriol Ginés, Pilar Ripoll, Mati Sanull i Júlia Massip i jo mateixa com a autores i editores. Els autors i autores estan aquí també i després passem la paraula. Bé, en primer lloc agrair el nostre agraïment per acollir aquest acte a l'Oficina de Promoció de Polítiques Públiques d'Igualtat d'Anaome, que lamento molt que la Maribel Cárdenas no estigui avui aquí, està malalta, desitjar que es cuida, que escrivi ara, al Centre de Cultura de Dones i a la Llibreria Pròleg. El fet que ho fem en aquesta casa i que ho fem en aquestes associacions i en aquestes institucions és un reflex de sororitats imprescindibles que són necessàries quan es tracta de transgredir l'ordre patriarcal. El nostre agraïment a la doctora Leonor Maria Cantera, espiosa, li és rar que li diguin el nom fins al final, per acceptar aquesta presentació. Hem volgut demanar-li a ella perquè volíem recordar quelcom que és la seva presència constant en la lluita contra la violència de les dones des que el 1995, jo va ser quan la vaig conèixer, quan vaig anar a sentir una conferència seva, de xerrada seva, és a dir, ara ja fa 16 anys. Doncs, volíem recordar la seva presència constant en aquesta lluita des de 1995, acabada d'arribar del Carib i de Nova York, amb les maletes plenes d'experiència en atenció a dones supervivents de la violència i també a homes que l'exercien. En un moment que aquí tot just començava, i això penso que s'ha de recordar. Vaig el nostre reconeixement cap a la seva labor de difusió, supervisió i formació especialitzada al llarg de molts anys, amb el primer màster especialitzat i en perspectiva de gènere, des de la Universitat Autònoma i des dels terrenys associatius del Safareig i de Tamanyà. L'editor Herder, en la primera revisió, ens deia, ara fa quasi dos anys, ens deia que aquest llibre té ànima. I me'n recordo perquè em vaig impactar. Diu, aquest llibre té ànima. El mira aquesta ànima, però no se li veu. Traieu-la, expresseu-la. Dos anys després, esperem haver-la reflectit, però sou les lectores i lectors que en teniu la paraula. Avui, aquí, jo voldria expressar l'ànima més personal que professional. Vaig el nostre reconeixement cap a l'editorial Herder, al seu editor i a tot el seu equip. Gràcies. Aquesta presentació d'avui és per nosaltres un temps i un espai de celebració. Per mi és això, és un temps i un espai de celebració, de celebració d'aliances i de complicitats entre les autores i autors del llibre, per suposat, però també entre altres persones, professionals, tècniques, institucions, equips i associacions de dones. Complicitats que hem reflectit en els agraïments de la introducció i simbòlicament en el pròleg. Vam demanar a Margarida Said que ens prologués el llibre i li donem les gràcies per haver-ho fet. Gràcies, Margarida. El llibre que us presentem avui és un dels pòsits d'una trajectòria compartida en aquests darrers dos anys. Aquest llibre que presentem avui no és una reproducció per espores, espontània. És un pòsit d'una trajectòria compartida d'aquests, jo diria, aquesta darrera dècada de molts i moltes de les que estem en aquesta sala.
siguin autores o no siguin autores. Us agraïm la vostra presència, sense la qual aquesta presentació no tindria pas sentit. Agraïm també la presència d'Ivet Castanyo, coordinadora territorial actual de l'ICD a Barcelona. Aquesta presentació és per nosaltres un moment també i un espai per festejar. I què és el que festegem? Què és el que gaudim? Doncs festegem iniciativa, innovació, professionalitat i valentia. En aquesta dècada passada hem anat confluint en fòrums, en seminaris, en jornades, en congressos, persones decidides a fer visible la violència des dels nostres llocs de treball i des dels nostres sabers professionals. I en aquell moment vam anar més enllà. Vam acceptar el repte d'intervenir i d'investigar en quelcom que era nou per a nosaltres. En els tres anys que ha durat la ideació i l'escriptura del llibre, hem recopilat intervenció, investigació, com us deia ara la professora Cantera, hem recopilat protocols, instruments, criteris i valoracions. En definitiva, hem anat recopilant experiències i recerques adreçades a l'alliberament de les dones, el dret de les dones a viure lliures de violència i a erradicar la violència masclista. Aquesta obra recull sabers de diferents agents socials decididament actius a lo llarg de tots aquests anys. El CAIP de l'Hospitalet, els serveis socials primaris i especialitzats de l'Ajuntament de Barcelona, l'Acord Ciutadà, programes de prevenció promoguts per l'ICD o des de l'ICD, també aportacions d'entitats sense ànim de lucre, d'acció social, consult i també de grups acadèmics d'investigació. Aquest llibre té dos antecedents claus, fer una miqueta d'història, no d'on surt. Per una banda surt del seminari de protocolització de la intervenció grupal des de l'Ajuntament de Barcelona, que us en parlava la Júlia, i surt també de l'avaluació d'un grup de suport de dones en situació de violència de Nou Barris. Una recerca-acció compartida entre interventores, professionals de la intervenció, investigadores, professionals de la intervenció, i també des d'aquelles que la van promoure. Tècniques de la Unitat de Programa de Dones i de l'Observatori Social de l'Ajuntament de Barcelona, que li van donar suport i subvenció. Gràcies Maribel, Sara i Isabel. L'objectiu d'aquest llibre, i ara anant al llibre, això és una miqueta d'història, l'objectiu d'aquest llibre és aportar fonamentació experiencial i científica als grups instrumentals, a la intervenció grupal, a grups instrumentals que aborden, en aquest cas, la violència sexista, amb el desig de ser un estímul perquè s'ampliï, perquè es faci i també perquè es millori. Què passa amb els grups? Per què? Per què els grups? Els grups són agents naturals de socialització, de formació i canvi d'actituds. Són agents socials naturals que donen suport a la vida. Són agents de benestar i de salut. Quan aquests agents naturals es traslladen als espais professionals, el que fem els professionals és construir espais grupals amb les característiques idònies per a que compleixin funcions positives. En aquest cas, alliberar les situacions d'opressió. Altres funcions positives, com és donar suport al sofriment inevitable, ajudar a desempelegar-se del sofriment evitable, reconstruir vides, sensibilitzar, detectar i prevenir noves situacions de violència. Però conduir grups instrumentals, conduir intervencions grupals i participar-hi generen pors. Pors del professional, pors per part del professional de possibles conflictes que es desbordin entre els participants, pors dels participants per la pressió grupal, els grups pressionen, un se sent pressionat quan estan els grups, jo ara ho puc testimoniar. Pors dels participants de la pressió, perquè la pressió grupal els pugui portar a fer quelcom que no volen fer, i pors d'ambdós, de professionals i participants a ser exposats a l'avaluació pública. I aquest escenari grupal és molt diferent a l'escenari d'intervenció individual, que és una relació molt més íntima, molt més diàrica. En aquest llibre expliquem com ho fem, com fem els grups, què succeeix en la seva dinàmica, què passa,
amb un agradarista sempre dins dels grups, no? Però els grups tenen intimitat i no es deixen entrar. El que hem fet és retallar tots els subjectes grups i portar-ho al llibre. I també expliquem el perquè. Posem l'accent en l'explicació científica de l'actualitat del grup com a tipus d'intervenció, perquè la intervenció grupal no és una qüestió de fer, no és una qüestió de creure-hi o no creure-hi. Espero que estarà d'acord una de les meves professores de grups que la tinc aquí davant. No és una qüestió de fer, no és una qüestió de creure-hi o no creure-hi. En el si del grup es donen processos psicològics i processos socials claus, claus per la inclusió, claus per la guarició del patiment, pel canvi d'actituds i pel canvi de comportaments. Es donen processos d'expressió i identificació entre iguals, entre persones que estan patint i vivint la mateixa experiència. Es donen processos de suport emocional, instrumental. Es donen processos de creació de grupalitat, de cohesió, de confiança. En els grups s'hi donen vivències d'esperança, d'acolliment, de comprensió, d'aprenentatge de noves habilitats, d'obtenció de recursos. Quantes dones han sortit d'aquests grups amb cases alternatives on anar a refugiar-se si convenia, amb companyes que les ajudaran a criar quan es trobin que estan criant soles perquè s'han separat. És també un lloc on s'obtenen recursos, és un lloc on se confronten emocions, on se confronten també aspectes socials que no es donen en la intervenció individual o que no surten vivencialment en la intervenció individual. En els grups, d'una forma evidencial, directa i no narrada, surten estereotips, surten rols socials, surten posicions socials, surten prejudicis, i allò surten relacions socials, i allò es pot treballar directament en el mateix grup. I aquesta és una de les grans valors afegits que té la intervenció grupal, i jo diria que no són afegits, sinó únics, que no es donen de la mateixa manera, i a vegades ni tan sols es donen en la intervenció individual. Saber entendre aquests processos és per nosaltres, pensem, saber entendre aquestes dinàmiques i esperem col·laborar a la comprensió d'aquestes dinàmiques, ens pot permetre com a professionals millorar el nostre treball d'intervenció grupal o animar a crear-ne de nou per aquell qui no, per aquella o aquella qui no la fa servir. Però no hem volgut defugir el fet que els grups també poden ser espais d'opressió. En el seu límit més exagerat i més negatiu són les sectes. I no hem volgut defugir que els grups poden ser espais d'opressió i hem inclòs pautes pràctiques ètiques, recollides a diferents codis deontològics professionals, pautes pràctiques que garanteixen la compatibilitat entre la llibertat individual i l'experiència compartida. Que garanteixen la confidencialitat, la confiança i alhora garanteixen també que el professional sigui capaç de substreure els individus de la pressió de la coacció de l'altre. La utilitat dels grups. En el llibre veureu que els grups tenen molts beneficis, aporten molts beneficis a la salut, a l'alliberament, al benestar, al coneixement, a l'aprenentatge d'habilitats, etcètera, etcètera, etcètera. Però el grup també té un altre aspecte que jo voldria ressaltar. És un espai que permet, és un espai social que permet legitimar la crítica. La violència sexista, la recuperació, l'alliberament de la violència sexista és en realitat un repte, un desafiament a l'ordre establert, a l'ordre dominant. La violència és un càstig per aquell qui transgredeix, per aquella, en aquest cas com a grup social oprimit, que transgredeix els rols patriarcals establerts. Per tant, alliberar-se d'aquest càstig és transgredir l'ordre. I en aquest sentit, els espais grupals, els grups, allò que aporten és legitimitzar aquesta transgressió. És a dir, quan estàs transgredint i t'estàs separant, estàs trencant aquesta família feliç, aquesta família unida que et van prometre que seria la plenitud de la teva vida, estàs transgredint els costums
i la tradició de la teva pròpia família i t'està donant suport amb arguments, no només amb sentiments, sinó també amb arguments i amb idees, i t'està donant suport per trencar aquestes creences i crear-te'n de noves, és també un grup. I això no només es pot fer en grup, no es pot fer individualment, s'ha de fer en espais socials. I aquest penso que també és un altre dels grans valors afegits que té l'espai cultural. Aquest llibre, com ha dit la Leonor, és un llibre que relaciona sabers provenients de la recerca aplicada de l'experiència d'intervenció. Aquesta aliança entre, i no dic teoria i pràctica, no m'agrada, dic entre recerca aplicada i experiència d'intervenció, perquè aquells que intervenen també fan teoria i aquells que investiguem també ens fem aplicació. Aquesta aliança ha estat possible perquè hi hem treballat professionals que o des de la investigació o des de la intervenció reconeixem la importància complementària i imprescindible de l'altra banda. Jo, que en aquest cas pertany a la part investigadora, no podria haver treballat amb professionals de la intervenció aplicada si no fossin sensibles i donessin importància, escoltessin allò que jo puc dir i viceversa, probablement ells no haurien treballat amb mi si jo no hagués estat sensible amb això. I es veu reflectit aquesta aliança d'intervenció i investigació, es veu reflectida en la pròpia parella d'editores. He treballat frec a frec amb la Júlia, sense ella aquest llibre no existiria. La seva convicció ha estat fonamental per mantenir l'esforç en el decurs del temps, ha estat molt temps. La seva alegria ha estat un bàlsam. I la seva expertesa professional en la intervenció social i l'atenció directa ha guiat la coordinació de les diferents aportacions. Ha estat imprescindible, vaja. Portem col·laborant molts anys, cadascuna des de la nostra tasca, jo des de la universitat i des de la investigació i ella des de la intervenció, i ha estat una gran oportunitat per mi treballar amb ella en aquest projecte. Gràcies, Júlia. És un luxe poder comptar amb tu i espero que continuem col·laborant. Hola, molt bona tarda a totes i a tots. Gràcies per estar aquí. Estic una mica emocionada perquè avui és un dia especial per mi. Jo normalment no acostumo a fer llibres. La veritat és que em costa una mica resituar-lo. Vull agrair també a la Leonor, que és aquí, evidentment a la meva Roca, que m'has dit, està molt bé, meravellós. Jo penso que tu ets la ideòloga d'aquest llibre, sense que ella m'hagués fet aquesta proposta no estaríem aquí. Una proposta que em va semblar com una al·lucinada, però clar, com que ja veníem d'una altra al·lucinada, que era la comissió de protocols amb la Margarita i amb la Rosa Alemany, i que ens vam passar també amb les companyes que després hem compartit el llibre, em va semblar que bueno, que sí. I la Neus és una persona molt rigorosa i en l'escriptura és molt bona i jo sabia que era una garantia per mi poder treballar amb ella. La nostra primera proposta va ser, bueno, fem un pròleg i anem a descartar la millor editorial que coneixem, que és la Herder, amb la nostra sorpresa que ens va cridar el mateix editor a la setmana següent i ens va dir que endavant. Moltes gràcies per aquesta paciència que heu tingut amb nosaltres, perquè ha sigut un toma i daca així de revisions i de lligams en un llibre tan complex, de tantes experiències de diferents autors, però que nosaltres us coneixíem a tots i a totes i per tant hem fet un esforç molt gran per poder fer un conjunt d'ànima i a la vegada de lligams d'aquests diferents capítols amb un llenguatge que hem volgut incorporar molt planer i molt pròxim, que és un llenguatge tirant a ecològic. Hem fet referències a tots aquells elements tòxics que hi ha per les arrels patriarcals que corren, no? I que, això què fa aquí? Bueno, doncs anem a promoure una part importantíssima que jo penso que és imprescindible i de la que em sento molt orgullosa, que és la part de prevenció. Aquest llibre té la part completa, teòrica, d'investigació, d'avaluació, que han parlat l'Eleonor i la Neus, però per altra banda la part
pràctica tan difícil com és la intervenció comunitària. I aquesta, de retruc em tocava a mi i vaig pensar, sí, sí, és un repte poder explicar experiències com les que estem fent i que són tan difícils de visibilitzar. I aprofito per agrair, des de la direcció de dona, fins a les meves responsables, directes i del districte i territorials, que sempre, sempre m'heu apoyat i que heu confiat plenament en mi quan faig propostes d'aquestes que no sé si funcionaran o no. La veritat és que sense el vostre suport no es podria tirar endavant molts projectes. I ja que esteu aquí, aprofito per dir-vos-ho. I també per agrair a totes les companyes, no?, amb les quals treballo sempre i que estan en el llibre o no estan en el llibre o han estat des dels orígens i que fa molts anys que ens coneixem i que és fantàstic poder treballar amb vosaltres i que estigueu aquí. I altres que no estan, que no han pogut venir, que s'han disculpat, però que m'han enviat missatges avui, tenia tot el dia de missatges, no sembla que sigui el meu aniversari, però no, és un dia especial. També vull dir que està aquí la meva família, les persones que més estimo estan aquí, i amigues que després de treballar heu sigut amigues i amigues íntimes que heu vingut a lluny. I això és molt emocionant. Ho volia compartir amb vosaltres perquè és un llibre, però també forma part de la vida i una experiència així no és ni fàcil ni sé com gestionar-ho i portar-ho. La veritat és que m'ho passo molt bé, tenia ganes de disfrutar d'aquest moment, de compartir-ho i també d'explicar-ho que la meva part em toca, si és que m'ha deixat algú, de les companyes d'aquest llibre. Què significa? Significa poder plasmar i visibilitzar tot el treball grupal que no es veu i que es fa des dels serveis públics. Aquesta és una altra part reivindicativa, no únicament la part preventiva, que tots els projectes que hi ha aquí estan fets des de serveis públics, menys un, en concret surt, que és la part de formació i de... Bueno, que tu l'explicaràs, la reinserció, que tenim aquí a la Maricruz, doncs és una fundació, però que treballa molt coordinadament amb els serveis públics. Llavors això també tenia moltes ganes de dir-ho, perquè és una feina que sempre que es critica la intervenció pública com que és precària i que sembla que no tingui el relleu que hauria de tenir, i jo crec que en té moltíssim. Hi ha moltíssimes professionals que no surten aquí, però que treballen dia a dia a nivell individual en famílies, a nivell grupal, i que no estan aquí, i també a nivell comunitari, si és que ens deixen. Però bé, les que som tossudes i pesades ho acabem fent. Llavors jo des d'aquí ho reivindico. Penso que el treball públic s'ha de visibilitzar i és una de les meves satisfaccions d'aquest llibre, de poder recollir experiències amb companyes i companys de molts anys, de trobar-nos en jornades, en simpòsims, en taules, explicant i explicant, però que no ho sabem més que els quatre que ens anem trobant i ens anem repetint. Llavors, clar, quan la Neus em fa aquesta proposta, bueno, al principi, doncs, bueno, sincerament, no fa por, perquè reescriure això no és fàcil, és una feina de 3 anys. Vull dir que s'ha de tenir paciència, molta paciència, molta perseverància, molta rigorositat. Aquesta és la part també en què la Neus i jo crec que ens hem complementat moltíssim, que ella parla de la meva alegria, jo parlo de la seva rigorositat. Ja tremolava quan m'enviava emails i em deia, t'he revisat no sé què. A trobar-los, a revisar, a escriure, que ho han patit a casa meva i a casa seva, perquè tot això és fora d'hores laborals. O sigui, això és un treball nostre que volem transmetre i volem anar més enllà d'allà on estem. Perquè el problema ve de molt lluny, és molt ampli, toca a totes les poblacions, vull dir de franges d'edat, nens, adolescents, joves, adults i gent gran. Doncs, bé, em sembla que dir-vos això ho havia de dir. El tema dels annexos, que tenia jo que amplia els protocols, que estan els annexos, és veritat, són excel·lents. Llavors, el llibre era una possibilitat de
traduir-los. Aquí està l'Aaron, que ens en va traduir, moltes gràcies, no? És un company que a la vegada es va oferir a fer-ho. I nosaltres sabíem que era molt important també introduir el de l'ètica. Aquests protocols els utilitzem nosaltres per treballar en grups, però pensem que tenen la vàlua de poder anar més enllà en castellà, en un altre idioma, que no és el d'aquí, evidentment nosaltres aquí fem molta feina, però és molt bo que es vegi més enllà. I aquesta era la possibilitat. Protocols són suficients en tant? Sí, de la comissió, on ens vam trobar. L'Ajuntament ens va donar permís, la direcció, ens va donar permís en tots sentits. A part d'això, el paper tan important de submergir-nos les professionals amb els grups, que també hem fet referència a les dues, la Leonor i la Neus, submergir-se en els grups és trobar-se amb dones que pateixen molt. Dones que han patit molts anys de maltractaments. Dones en situacions molt precàries, molt pobres, no únicament econòmicament. I això, a les professionals que treballem, per una banda, ens dona moltes eines de contenció i també moltes eines per poder avançar en aquesta població i que es recuperin. I també sabem que aquesta població no és únicament dones, són també els homes. I aquest llibre té el grup d'homes, que és molt important. Saber què es fa amb els homes, com es treballa amb els homes que maltracten, com es pot anar més enllà. I jo crec que aquí surt, igual que surten els fills i les filles, que és aquella població que sembla que només es maltracten a les dones i no és veritat. Es maltracta a les persones que conviuen amb aquella dona. I aquests nanos també tenen grups a part i també surten en aquest llibre. Igual que ens submergim amb les problemàtiques de l'equip. Perquè aquesta feina no surt com un bolet. Plim, un grup, apa, l'any que ve, plim, un altre. No, és un treball d'equip, és un treball que costa moltes hores i que a mi em sembla, no sé les meves companyes de Nou Barris i d'Alta Guinardó, penseu, però a mi em sembla que és un luxe. És un luxe treballar amb aquests equips, és un luxe que tinguem ganes any rere any de tirar endavant aquests grups. És un luxe poder-ho compartir en un llibre i que des dels serveis públics ens empenyin a seguir endavant i ens possibilitin el que nosaltres proposem, no? I és anar formant altres companyes, altres professionals, perquè vagin aplicant el que nosaltres hem explicat en aquest llibre, oi? Bé, amb la Neus hem fet una feina de reconduir tota la narrativa, de donar lligams, de donar un mateix fil que uneixi aquests articles. Agraeixo molt a les companyes i companys autors també que ens ho heu permès. Us vam demanar permís, us vam dir que recuperem coses, l'article no sortirà com vosaltres havíeu escrit, cap problema en aquest aspecte, gràcies per la vostra confiança. Dir també que hi ha la part d'abusos sexuals i dels fills que també agredeixen a les mares que hi han estat maltractades pels pares i que també la Pilar Ripoll explicarà aquests tipus de grups. Són grups també dirigits a altres violències, però violències també sexistes i molt difícil de visibilitzar. Des d'aquí agraeixo a la Mati Sanuí, que no ha vingut avui, però que ha fet una feina impressionant des de Ciutat Vella amb dones que han patit abusos. Aquests grups, que sabíeu, són molt difícils de construir i també d'escriure. A la Marta li va costar moltíssim. Jo sé que a totes i a tots ens ha costat, però em sembla que val la pena. Només dir-vos que m'agradaria, el meu desig, i el de la Neus suposo que també, és que aquest llibre vagi més enllà del que nosaltres hem fet, que pugui construir ponts per a aquells serveis i aquells altres professionals que tenen ganes de fer el que nosaltres portem anys fent. Anys! Aquest llibre té una solera, té uns professionals al darrere que ja han consolidat aquesta feina i que està validada. I que jo sempre he dit que ojalà, quan hagués començat, quan començava, hagués pogut tenir una eina com aquesta, tan compartida, tan col·lectiva, tan àmplia i a la vegada amb un acompanyament i un contingut teòric
que dona un complement i un llibre molt complet al meu entendre.